Ho has notat, esta setmana és especial a la Universitat Politècnica de València. Se celebra la Setmana Saludable, una iniciativa compartida amb la resta d'entitats acadèmiques integrades en la xarxa valenciana d'universitats públiques saludables. Es fa esport a l'aire lliure i s'ha posat en marxa un portal d'activitats saludables que pots consultar a través de la pàgina web de la UPB. És un arbre, que és el, el logo de la xarxa, on cada fulleta de l'arbre hi ha una explicació de totes les activitats que es fan dins de la xarxa, en quant a alimentació, en quant a esport, en quant a salut, en quant a amics ambient. Conté informació elaborada per les unitats més proactives en el marc d'aquesta xarxa dins de l'UPB, com són la Unitat de Medi Ambient, el Servei d'Esports, el Departament de Tecnologia d'Aliments i el Centre de Salut Laboral Juana Portaceli. Ofereix difusió i promoció d'hàbits saludables relacionats amb la nutrició i també destinats a minimitzar l'aparició de malalties de transmissió sexual. També s'ofereix un curs per internet en obert per a cuidar l'esquena. S'ha fet un moc que estarà públic i estarà penjat tant en la microweb del centre de salut com en la microweb del vicerrectorat sobre tractament de l'esquena, no? com sentar-se, com actuar ante el treball, per tal de no lesionar l'esquena. Dins de les activitats d'aquesta Setmana Saludable, demà Ecoembes oferirà a l'Àgora de l'UPB una campanya de sensibilització sobre gestió de residus. I recorda, la teua salut depèn de tu. Conserva-la i cuida-la.